L'agrupació política del PSC va realitzar una assemblea aquest dimecres 24 de maig per tal de fer una valoració de la campanya electoral de les eleccions municipals 2023. Bàsicament, doncs, el que hem vist o hem dit que la nostra campanya l'hem formulat en caràcter propositiu, hem intentat fer pedagogia, les nostres propostes eren propostes constructives, sempre hem dit que eren reals i útils, i això hem fet un to amable i participatiu, i on hem intentat també donar un protagonisme, doncs, a les persones que acompanyen aquesta candidatura, que són gent jove i força i molt preparada. Els socialistes van aprofitar l'ocasió per fer un balanç del debat electoral que es va dur a terme el dimarts 23 de maig a l'Auditori Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. També hem analitzat el debat com van ahir, doncs les preguntes que es fa a la vida quotidiana als veïns i veïnes del municipi, més enllà dels serveis públics i també de la joventut, que nosaltres vam fer èmfasi en la importància de la formació per accedir a un treball digne i a un habitatge digne. Doncs també ens pregunteu les preguntes polítiques, una doncs, que era de les marques polítiques. Doncs entenem que d'alguna forma doncs, Junts i Esquerra han renunciat doncs, a les seves marques per unes marques blanques i això els resta credibilitat. I després també hi havia una pregunta molt important, doncs, que era el tema del futur del municipi. Nosaltres el que hem fet, posem èmfasi, és la capacitat de gestionar els recursos que tenim, de la capacitat de generar treball i ocupació als nostres polígons industrials, al nostre turisme, i també fer una aposta decidida per projectes de futur, de més llarg futur, que són la protonteràpia i el parc eòlic. El PSC de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant tanca la seva campanya electoral amb l'objectiu de mantenir-se com a força política més votada. No